Hola, què tal? Estem a 10 de març del 2025. Informació de servei. Agafeu la jaqueta, no sigueu valents aquest matí, que després arriben els refredats. Sembla que avui estarà ennuvolat, però no plourà, això diuen. Jo, per si de cas, agafaria el paraigües. Anem per les notícies, perquè la 19a Assemblea Jove del Fòrum de Joventut va posar sobre la taula que als joves els hi cal més protecció contra l'acomiadament lliure, que són una de les parts implicades en la manca d'oferta d'habitatge i que això és la culpa que s'estiguin a casa dels pares. I cal l'ampliació de la psicologia destinats a la joventut. Més coses, que anem en compte que la circulació per roques altes perquè continua el risc de nevades a partir de 1.600 metres. Aquests dies han caigut uns gruixos de mitjana de 20 centímetres a partir de 2.000 metres, cosa que no va malament per mantenir la temporada. Sí, és cert que la neu és d'aquella humida, però no ens posarem a ser exquisits a les alçades de temporada amb la que estem. Seguim amb la meteo, perquè la pertorbació Jana, sí, aquella que té edat d'adolescent emprenyada amb el món, fa que les nevades que comentàvem abans han provocat que Protecció Civil hagi activat el risc de llaus en el seu nivell 3/5 a bona part del país. I sí, es compleixen 10 anys del cas BPA, que, com diu el diari d'Andorra en el seu titular, 10 dies que van estar a punt d'enterrar Andorra. Com tots sabeu, el 2015 als Estats Units sí, però sense l'amic Donald Trump al poder, encara va acusar el Principat de blanqueig de capital. La crisi va provocar la intervenció del banc i un judici que a hores d'ara encara està pendent de sentència. Acabem aquí, porteu-vos bé. Demà ens tornarem a posar més i millor. Adeu!